estem tirant, intentarem trobar una clínica on me puguin fer uns anàlisis. Estem en una clínica privada esperant a que em facin les proves per veure si de la malària se m'ha solucionat. M'acaben de fer l'anàlisi. Aquí, al Fort Centre Mèdic de Boco. I m'han dit que mitja horeta me diran els resultats que tinc, si encara tinc malària o ja està eliminat. Ens han informat que encara tinc una mica de malària, però que ja quasi l'he eliminat del tot. Quasi tots els paràmetres són positius. Llavors m'ha donat uns altres antibiòtics i de més, perquè acabi de fer net. Així és la vida. Estem fent aquesta carretera que ens porta cap al Drill Ranch. És un lloc on ens ha recomanat tota la gent que fa aquest tipus de viatges. És com un santuari com una espècie de mones. I ja us les ensenyarem perquè no en tenim massa idea. I ara estem anant per aquesta carretera, ens estan parlant uns trols, hi ha tota aquesta penya. La carretera és infernal, per tot arreu. I ara... Què dinarem avui? Què dinarem avui? Doncs un paquetet de Pringles, perquè des que estem aquí a Nigèria estem tenint una dieta lamentable. Per fer 100 quilòmetres estàs 4 hores i llavors, clar, no pots parar entremig a menjar. No, i a més no hi ha aquelles dones que tenen una olla i pim i pam, en un segon ho tens fet. Ho hem perdut, no sabem on estan ja. Clar, aquí és un restaurant, aquí que s'estan una hora per portar-te el que sigui. Ahir em vaig fotre un pollastre amb una cebeta i un picantó, amb unes patates xips. A quina hora? Això sí, vaig dinar. A les 5 de la tarda. Un dinar berenar sopar. I davant? Tres. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Madre mía de mi vida. No sé. Tres. Ho heu vist? Tres camions volcats en el mateix punt. Que clar, evidentment és un punt de merda. Però dius, tio, jo no sé. Jo no ho sé tampoc. Jo ja no sé què dir. A vegades me quedo sense paraules. Home, jo crec que ja fa un rato que estem sense paraules. Ja fa dies. Ahir vam arribar aquí al Drill Ranch, que vam arribar a la nit, super tard. Vam acampar aquí, després d'aquesta carretera. I aquí el que tenen és un projecte de drills, que són de la família dels mandrils. I aquest matí ens hem despertat rodejats de mandrils d'aquests. Aquí mateix. Aquí a la Noe. I aquí tenim els drills. Me vaig xorrar fora, Això de tot. Que se'ls hi vegi bé, ben espaterrats. Now we can.
glandul here that they live in marking. Sometimes you see them like marking up the glandul. Good, nice performance. Acabem de veure tots aquests projectes que tenen aquí, que és dels drills. Ja us hem explicat que són una espècie, que són com a cosins germans dels... Els babuïns? No, són cosins germans dels mandrils. Els babuïns. No en tenia idea, pobre. No tinc idea. L'únic lloc on existeixen drills és a Guinea Equatorial, aquí a Nigèria i al Camerún. És una espècie hiper amenaçada. Evidentment per la tala, evidentment pels caçadors, evidentment per tot. És una lluita bastant complicada. Aquesta noia ens ha explicat que aquí tenen 700 individus en diferents grups. El grup més gran és de 200 o 240, alguna cosa així. I ens ha explicat que el que els hi passa és que la gent els vol pelar. I llavors què fan? Compren el menjar a la comunitat? Bueno, compren dos tipus de menjar. Els de les granges a les comunitats, i després el que han començat a introduir és que la gent entri al bosc i agafi menjar de bosc, figues, altres arrels que no els pots cultivar. És una manera que tenen de protegir el bosc, tala del bosc, perquè això en teoria és una reserva protegida, però el govern no fa res per protegir-ho. Llavors la gent entra, talla els arbres, intenten comprar una tona de menjar al dia, que això representa uns 150 euros al dia. Es subvencionen sobretot amb donacions particulars. Us deixarem aquí l'enllaç. La despesa més gran que tenen és pagar el menjar pels animals, perquè evidentment mengen molt. I on es poden fer donacions, perquè evidentment això no es paga sol. Bueno, a part que són diversos projectes, que aquest concretament va començar amb uns overlanders que van passar per aquí. Sí, aquest senyor era una gent gran, així com nosaltres, i es veu que es van trobar una mona d'aquestes, que no l'havien vist mai, van començar a investigar, i van fundar aquesta reserva. Tenen com uns tancats pels diferents grups de drills i n'hi ha algun grup que va sol. Clar, aquesta és una altra cosa. Com que els drills surten, se'ls mengen els aliments. Llavors, clar, aquesta gent s'emprenyen. Quan la gent parla i no sé què de les ONGs, evidentment hi haurà ONGs que són un frau, però n'hi ha que s'ocorren i n'hi ha que treballen perquè aquestes associacions realment fan coses bones i l'únic que fan és lluitar contra els governs. I try with Bobby too. Aquests ximpanzés que aquí són part del projecte també. Llavors, ara estan aquí perquè els estan donant de menjar, però la resta del dia se'l passen al bosc. Mira com acumulen. El que está sentado ahí es el macho dominante. ¿Cuál de ellos? Este que nos está mirando. Este de aquí. Bye. ¿Sí? Pues no es el más grande. ¿No? No, él es más grande, pero... Claro. You can do a hand. How are you giving kids lift? Anna, how are you giving kids lift? I just gave Jackie. Què passa? Que aquests animals no són una família. Realment són animals sueltos. Llavors, no hi ha la possibilitat de reintroduir-los al bosc. Estan intentant de fer corredors perquè hi ha altres santuaris i ni això poden aconseguir. És molt trist. Tothom està superinvolucrat. Aquesta gent fan una feina molt guapa. És molt complicat. Però és molt bonic. Mira, mira!
Estem sortint del Drill Ranch, hem passat aquí 3 dies i ens ha agradat moltíssim. Tenen un projecte superxulo, estan lluitant contra viento i marea perquè tots són problemes, tots són molts problemes, molta feina per poca recompensa. Llavors porten 35 anys treballant aquí, cuidant els animals ells perquè no els poden alliberar. No es poden alliberar, o sigui, el que va començar com una cosa que era com un santuari de drills i llavors per poder-los alliberar i reintroduir-los. És impossible. És impossible. Tot i aquí estan en semillibertat, perquè sí que estan tancats, però poden sortir, i de fet hi ha molts grups que surten i se'n van a passejar por ahí i tornen. I perquè estan més segurs. I perquè estan més segurs. Perquè n'hi ha que no surten ni del tancat, que no són uns tancats grans, però n'hi ha que ni surten. Sí, són tancats enormes, és enorme, es poden moure tranquil·lament, tenen arbres superguapos. No, la veritat és que està superben pensat. Està molt ben pensat. I està molt ben organitzadet tot i la veritat és que... Llàstima que els humans ens encarreguem de destruir-ho tot. I ara estem agafant el camí de tornada i ens anem cap a la frontera. Entre Nigèria i Camerun només hi ha un pas possible per terra. Arribes a una ciutat que es diu Banyo. És molt complicada perquè és un camí de terra, a més està molt embarrat i normalment la gent no ho fa sol, sempre ho fa en parelles o en grups de 3 o 4 cotxes, perquè és possible que et quedis enganxat al fang. És més que possible. Són 4 dies de travessar la frontera, són 2 dies d'un costat i 2 dies de l'altre, fins que arribes a un lloc amb fal o una carretera decent. Aquest senyor que vol, senyor, vinga va, un senyor que ens vol parar, vinga va, que no passa nada. Ok, Mackey, vinga. Vale, vinga. Bye. Bueno. Aquí hem tret la càmera perquè hi havia un control i no ens volia deixar passar, però l'altre dit, deixa'l passar, no siguis pelma. Això va així. Però que són blancs, deixa'ls passar. Torno a baixar, que hi ha un altre control. Vinga. Veieu una mica la situació. Això és una rotonda. No, cap a la dreta, a la dreta. Has mirat? Vale. Bueno, per si de cas, no? Vale. Sí. A veure, ja sabem que a vegades no es diu una cosa i passa el que passa. Anàvem dient. Com anàvem dient, doncs això ha sigut una rotonda ara. Ai, espera, que no venen. Ah, sí, ja ve. Un desastre. Un desastre? Però un desastre, a més veus a la gent enfadada, desanimada, Bueno, que es tracten a patades. alcoholitzada. Veus a la gent, ens han explicat que hi ha drogues sintètiques, com el cristal, que els hi costa res. Els hi costa només 50 naires, que són com a 5 cèntims. Es droguen per res. Clar, és que, hosti, estan creant una societat, una bogeria de societat, que a més és un país amb quasi 300 milions de persones i que s'està multiplicant d'una manera impressionant. Aquí la sortida del país cap a Camerun és molt bonica, molt muntanyosa, molt verda i la gent molt més amable, uns somriures espectaculars i són ja, bueno, d'una altra manera, tu. Us ho ensenyem una miqueta.
feia molts dies que no ens ho passàvem tan bé. És un desastre per ells perquè és impracticable, però per anar amb tot terreny és... Uau!